Hola! Bon dia! Moltes felicitats, Yaiza! Que sé que avui és el teu aniversari i et desitjo que tinguis un bon dia, que t'ho passis bomba, disfruta i t'envio molts, molts petons i moltes abraçades. També volia comentar-te que estic molt contenta. Estic molt, molt, molt contenta amb tu, perquè has treballat superbé i estàs treballant superbé des de casa. T'estimo molt.